Senyor alcalde, per vindre al metge que no està, que no lo trobe, perquè m'han comentat que en aquest poble no hi ha ni retorn ni mestre. Entonces, les forces vives són l'alcalde i el metge. De les poques coses vives. Bueno, i també a Santa Àgata, que és verge i màrtir, que també avui dia de Pasqua pues està present. La història de Tere i Manel és molt curiosa perquè és una història increïble des d'una persona que, un urbanita, no? Com jo, que he viscut tota la vida en una ciutat gran. Pues, ells vivien a València, bueno, Manel entre València i Barcelona, treballava de fotògraf i ella de psicòloga i de cop de repent se venen aquí al poble natal de Tere i des de fa 14 anys pues, pràcticament ja s'ha convertit en una institució del poble, no? La Carbonera. Però curiosament ens coneguem de fa molt de temps perquè la llibreria, que ara us comentaré el que és la llibreria Railovski, porta 30 anys i pràcticament des del principi conec a Manel i després a la seva nòvia, que no sé si estan casats, però com si estiguen casats. Però això no li importa a ningú. Bueno, sí, ara després parlaré de la vessant anarquista del Manel. La qüestió és que Manel, pues, des del principi, pràcticament de la inauguració de la llibreria, ha vingut sempre gran comprador de llibres de fotografia, fotògraf, que també ha exposat en la part que tenim de galeria en alguna col·lectiva. Però quan se van vindre aquí jo pensava que trencarien la relació i al contrari, en la distància és una relació que s'ha mantingut perquè va crear una associació que és Amics de Railovski i ells són socis. La primera sòcia va ser ma mare, després un dels amics que han vingut, el José Campos, i després el Manel i la Teri se van fer Amics de Railovski. Entonces, pues, també me demanen llibres, us envien llibres per correu, impressions de fotografia que han passat. Pues, per aquí teniu part de la història de Railovski en els cartells que n'hi han penjats i les fotos, perquè esto, a banda d'un hostal, és quasi un museu de fotografia.